Diuen que no ho faran, però un dia la Inés Arrimadas se li va escapar aquella bateria que no en el referèndum i l'endemà la van tostar. I l'altre dia el mateix Albiol va començar una campanya que no sé com definir, però que és una campanya pel no. Per tant, serà molt difícil, perquè una societat democràticament activa, que això sí que ho ha demostrat aquest país, que és democràticament activa i creativa, amb una voluntat de votar amb un 75-80% el dret a decidir, amb enquestes que diuen això, jo per aquest cantó em quedaria molt tranquil. El que nosaltres hem de procurar és que el mandat democràtic que surti d'aquest referèndum sigui el més positiu possible. I per això el company que parlava fa... us fotia crits perquè s'ha de treballar i s'ha d'anar a predicar i etcètera, etcètera. Però sospito que per la qüestió de participació, no sé per què, no hi ha patit. Sospito, eh? No hi ha cap indici, ni cap racionalitat intel·ligent, jo diria. Perquè, a més, com t'ho diria, el gruix que pot ser el sí és prou gros com que potser justifiqués. Estem en una ratlla de participació de sis, molt, molt gran. Per tant, jo crec que és un risc que l'unionisme faria bé de no perdre's. Després ara vindrà la campanya pel referèndum, etcètera, etcètera. O sigui que hi haurà una activació de totes les entitats, partits, campanyes, no sé si poden ser institucionals o no, no ho sé. Hi haurà molta activació d'això, hi haurà discussió pública, els mitjans de comunicació segur que també, per tant, aquesta gènesis d'engrandir la participació jo crec que està prou assegurada, però per a personal, eh? Sí. El PP, en aquest cas, faran campanyes, però no. No es podria llegir entre línies que el fet que es posin a fer campanya del no estan autoritzant d'una manera doncs, implícita que faci que celebri el referèndum. Això, o sigui, si ells s'hi oposen, no poden fer campanya, perquè si fan campanya ho estan autoritzant o no ho poden fer. Sí, però... Què en penseu? Jo ara diré una cosa que no hauria de dir, però jo diria que tens tota la raó, però veient el comportament polític del senyor Albiol, doncs no sé què dir-te. Diria que tens tota la raó, però el senyor Albiol té unes agilitats, habilitats molt rares i diu que no s'ha d'anar a votar i al mateix temps comença una... El senyor Albiol ens hi té molt acostumats, per tant, no m'atreveixo a dir més que això. Ui, la reserva. Hola, bona tarda. Una pregunta que et volia fer és, i és un dubte que posa molta gent tenir, és el dia que realment s'hagi pogut aconseguir posar les taules i muntar les taules, el paper que pugui tenir el nostre cos de Mossos d'Esquadra, pot ser que subverteixin l'autoritat d'aquest cos i ho comencin a controlar personatges aliens, per entendre'ns? Escolta'm, l'Estat espanyol ha legislat en aquests últims mesos i a vegades amb una certa nocturnitat per poder fer el que vulgui. Per poder fer el que vulgui. Per tant, la possibilitat aquesta és totalment factible, no? Que s'ha dit, a més, i hi ha gent de Madrid que ho proclama cada dia, gent molt reaccionària, però que ho proclama cada dia. Jo el que deia l'altre dia, que el país es va encarregar de manipular i d'entrecomillar i que al final semblava que jo amenaçava els lleons, és que les lleis que genera i generarà el Parlament de Catalunya creen drets i deures. El que se'n diu seguretat jurídica és això.
Les lleis tenen drets i deures que són d'obligat compliment per tots els ciutadans, els funcionaris també. Nosaltres, la nostra voluntat des del Parlament és precisament que els funcionaris de l'administració de la Generalitat se sentin protegits. Clar, una senyora aquell dia em va preguntar